Denny implanta los presupuestos participativos para este 2018, una propuesta que el Ejecutivo local marcaba en su acuerdo de gobernabilidad y que las sentencias y convenios han ralentizado su puesta en marcha. La cantidad destinada es de 200.000 euros. Tengo que decir que lamentablemente la cantidad que va a destinarse a presupuestos participativos a inversiones del 2019 es, por desgracia, muy poca. Pel 2018, perdón, es muy poca. Muy poca porque tenemos muchos compromisos de sentencias que pagar, muchos convenios que pagar, y n'hi ha lo que n'hi ha, y lo que sobra, pues a inversiones. ¿Quin tipo de propuestas busquem? Pues busquem propuestas que generen un impacto positivo en el municipio, evidentemente, que siguen en inversiones, que puguem de alguna manera esbrinar una visió global de la ciutat, però han de ser iniciatives concretes i valorables econòmicament. Les concejalies d'Hacienda i Participació Ciutadana estan coordinant este proceso participativo que s'ha estructurat en tres fases. La primera fase és la de recogida de propostes. Com se poden fer les propostes? Jo tinc una idea, com puc fer-ho? A on he d'anar? Bueno, n'hi ha tres possibilitats. La primera, que és la que preferim, és assistint a les reunions de les regidories de barri, que este mes d'octubre van estar, d'alguna manera, se canvien les fetges un poc perquè pugui haver cada dia en un barri, no coincidisca cap reunió de barri en un altre en el mateix dia. La segona via seria en l'espai de participació ciutadana de les Portelles, en carrer Pare Pere Dèsset, que ahí se podrà anar durant el mes d'octubre a presentar les propostes. I la tercera via, jo no tinc temps d'anar a les reunions ni d'anar a l'espai de participació ciutadana, puc fer-ho per e-mail a l'adreça pciutadana@aito-denia.es o a la web participadenia.es. La segunda fase de valoració. Criteris complets per als quals es seguirà aquesta valoració també seran públics, es podran consultar en participadenia.es i una volta en aquesta web també s'especificarà quines propostes es podran admetre i quines no. Evidentment, no podrà ser una obra sobre algo que depenga d'una subvenció d'una altra administració fora de l'Ajuntament, no podrà ser sobre algo que ja està començat, han de ser propostes noves. Han de ser viables, tècnica, jurídica i normativament, han de ser financerament sostenibles i han de ser iniciatives concretes. I l'última fase, la de votació. A votar, si eres... A veure, n'hi ha dos. Si ets major de 16 anys, has d'estar empadronat a Denia. I si tens més de... entre 16 i 18. Si tens més de 18 anys, si no estàs empadronat a Denia, però tens una propietat al municipi, també podràs votar. Por último, el vicealcalde Rafa Carrió ha hecho un llamamiento a la ciudadanía para que participen. I en realitat, jo crec que animar-vos, animar a tota la ciutadania, vosaltres encarregueu de publicitar-ho, que usem aquests mecanismes que posem a l'abast de la gent, aquests mecanismes participatius. I això al final el que farem és fer Denia allò que tots volem, que diem. Aquestes cosetes que al final la gent s'implica i que necessita d'alguna manera veure que l'Ajuntament està participant o està donant la cara o està obert al ciutadà.